Avui fem un stick tartar a la nostra manera. Ho farem com un aperitiu, 2-3 persones, potser 4 si són molt amigues. Tenim un filet o dos, mostassa antiga, mostassa de Dijon, tàperes, salsa Perrins, un raig de conyac, cogombrets, una mica d'oli de sèsam, sal i pebre i un rovell d'ou. Piquem el filet a ganivet, fem el mateix amb els cogombrets i les tàperes i llavors anem posant també la resta d'ingredients. Les cullerades de mostassa, la de mostassa de Dijon, l'antiga, un bon raig de salsa de Perrins, una mica de conyac. Llavors comencem a barrejar. Ho hem de barrejar molt bé, que s'impregni bé de tots els sabors. Hi posem també el rovell d'ou, sense la clara, només el rovell, i també anem barrejant-ho ben barrejat. Ha de quedar molt impregnat. Ho hem també de salpebrar, però sobretot ens ha de quedar molt, molt, molt ben integrat. Ho tastarem per veure com ha quedat i sobretot llavors ho deixem reposar una mica. Però això és una cosa que s'ha d'entregar, s'ha de fer al moment pràcticament, o molt poc abans de seure a taula. I ja ho tenim llest per menjar-ho.